Avui és 25N, el dia per l'eliminació de les violències vers les dones, i ara volem veure algunes dades que ens permetran fer la fotografia d'aquesta situació, Adrià. Hem seleccionat algunes de les xifres més significatives i que també demostren una cosa, que és que el confinament ha afectat també l'atenció a les víctimes. Sí, hi ha hagut un canvi de tendència, ho veurem amb xifres tant de Mossos d'Esquadra com de l'Hospital Clínic, però, si et sembla, comencem amb els noms de les dones mortes per feminicidi en el que portem de 2020, és a dir, dones assassinades per homes pel fet de ser dones, la Mònica i la seva filla Ciara, Judit, Rosa Maria, Anic, Rosario, Josefa, Glòria, Yolanda, és l'última assassinada. També és important repassar els noms que hi ha darrere de xifres com aquestes que ara veurem. Primer comencem amb això, amb les xifres de les dones mortes, de les dones assassinades. Aquí no veiem un canvi de tendència, són dades recollides per l'Institut Català de la Dona. Malauradament, perquè no descendeixen, es mantenen estables. En el que portem de 2020, han mort 10 dones, han estat assassinades 10 dones en l'àmbit de la parella, exparella, en l'àmbit familiar, sociocomunitari, són 10 de moment les que portem, esperem que no sigui més, evidentment, en aquest 2020. Aquí no hi ha hagut canvis, però on sí que hi ha hagut canvis, ho dèiem, és en la tendència, per exemple, pel que fa a denúncies per violència de gènere, unes dades que ahir presentaven els Mossos d'Esquadra. Fixeu-vos que doncs, han anat cap avall aquestes denúncies presentades per violència de gènere, eren 11.100 doncs, fins l'octubre del 2019, i el 2020, fins avui mateix, o fins a l'octubre, més ben dit, doncs 10.567, és a dir, gairebé un 5% menys de denúncies. Però Mossos d'Esquadra advertia ahir en aquesta roda de premsa que aquest descens doncs, no té per què ser positiu. Deien, el confinament domiciliari i la limitació en els desplaçaments han incidit en la capacitat de denúncia de les dones. Aquest és un possible motiu, o és l'anàlisi del motiu d'aquesta baixada. Per tant, és interessant veure per mesos i per períodes de l'any 2020 què ha passat amb aquestes denúncies i comparem l'any 2019 amb el 2020 i queda doncs, força clar el que ha passat en aquest cas. Fixeu-vos, època pre-Covid, gener i febrer, doncs les denúncies pujaven del 2019 respecte al 2020. Les xifres creixien. En canvi, comença l'estat d'alarma i les xifres, març, abril, maig, van cap avall, menys denúncies presentades als Mossos d'Esquadra. En canvi, comença aquesta reobertura a l'estiu, menys confinament, menys mesures restrictives, tornen a augmentar les denúncies i en el que portem de tardor, amb mesures una mica més restrictives, amb el toc de queda, doncs les denúncies han tornat a anar cap avall, segons els Mossos d'Esquadra. Una tendència similar que també veiem a les dades que ha presentat avui l'Hospital Clínic pel que fa a agressions sexuals, que és centre de referència on atendre-les. El mateix, baixen aquestes agressions sexuals de 396 al 2019 a 260 al 2020, un significatiu 34%. I si veiem i fem el mateix anàlisi amb aquestes dades per períodes de l'any 2020, doncs veurem que passa exactament el mateix que veiem amb les dades de Mossos d'Esquadra, i és que, perdoneu, sí, abans d'això, ens alertava l'Hospital Clínic que aquest descens en aquestes xifres pot ser perquè hi ha menys oci, però també perquè les possibilitats de rebre ajuda de la comunitat disminueixen amb aquestes restriccions, amb aquest confinament, i l'accés als centres sanitaris es dificulta. Que és una mica l'explicació que coincideix exactament amb la que fa, o amb el diagnòstic que fan des de Mossos. Des de no, Mossos. També. I el que dèiem, les dades analitzades mes per mes de l'any 2020 doncs reflecteixen també una tendència doncs que és similar a la que veiem amb les dades de denúncies a Mossos d'Esquadra, que és en època pre-Covid hi ha 103 agressions, 9 amb 36 agressions per setmana, i en canvi, en estat d'alarma, la primavera, baixen aquestes agressions que rep l'Hospital Clínic a 3,2 per setmana, tornen a créixer en desconfinament a 6 amb 3 per setmana, van ser 108 agressions a l'estiu, i ara doncs, en portem al voltant de 2 per setmana, han tornat a descendir amb aquestes restriccions més recents. És a dir, que quan hi ha aquest tancament, quan hi ha aquestes restriccions, no, es diagnostiquen menys.